Bé, agraïm molt les paraules d'en Santi, amb unes reflexions molt interessants que de ben segur hagin generat preguntes, inquietuds, aportacions que vulgueu fer des del públic. Doncs ara obrirem ordenadament torn d'intervencions i el Santi les respondrà. Primer de tot, donar les gràcies a aquestes reflexions tan profundes. Jo soc profundament independentista des del naixement, soc gironina, i he de dir que no havia pensat mai en tot el que has dit. És més, jo pensava que estàvem fent tot el que podíem fer, sincerament, i m'has fet reflexionar molt profundament. Però jo tinc dues preguntes. Una, el que planteges tu, què hauríem de fer? Perquè, a veure, som pacifistes de naturalesa i jo no tinc cap ganes d'anar a les armes ni a pagar... No, vull dir que no tinc ganes de violència. Llavors jo no sé ben bé quin és el camí. Una. Dues, tenim un Parlament que és cert que no està fent les coses al 100%, però està fent bastantes coses i no sé què més podem fer per forçar-los, perquè jo, per exemple, estic a l'Assemblea Nacional Catalana, crec que l'Assemblea pressiona bastant, però jo no som ningú per pressionar-los. Llavors, què podríem fer des de la ciutadania per tenir la força suficient per poder, d'alguna forma, realment ens escolteu, responeu el que ens heu dit? Jo crec que tenim un bon president, soc gironí com jo i confio plenament en ell, en el president, però és cert que continuem sent espectadors i ells estan com a dalt a l'escenari i nosaltres poques coses tenim a dir. Llavors jo no sé com podem arribar, perquè qui pot arribar són les institucions, l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium, l'AMI, són els que podrien arribar aquí per pressionar. Però jo no sé com ho podem fer des del poble, perquè els que som profundament independentistes realment tenim aquesta necessitat i sincerament t'agraeixo perquè mai jo pensava que fèiem tot, sincerament. Gràcies. Miri, li agraeixo les seves paraules, sincerament. Tal com li deia, amb tot procés polític sempre ha d'haver, sigui independentista o sigui de la manera que sigui, sempre ha d'haver unes veus crítiques, però la crítica, evidentment, doncs constructiva. És a dir, ha d'haver perquè se m'entengui millor, no? De la mateixa manera que les empreses, a les grans empreses, a les grans empreses hi ha els auditors interns, o a les policies hi ha els afers interns, que no es pot veure ningú, perquè són els que fan la feina bruta, és a dir, però quan dic fer la feina bruta, la fan en funció de l'objectiu comú. No acostumen a tenir bons amics, perquè a les empreses, els auditors interns, el cap financer, quan li ve l'auditor, ja pensa, perdó, ja el torracollons aquell a dir-me a veure les despeses aquestes i tal. A la policia passa el mateix, no? Escolta, i això com ha anat, investigar. Nosaltres hauríem de fer això. Per això jo dic que hauríem de fiscalitzar més. Hauríem també de... I sé que és difícil, això, ho reconec, perquè no s'ha fet una pedagogia amb els catalans amb això, no? Hauríem de deixar una mica de ser més sentimentals, de no deixar-nos guanyar tant pel sentiment i ser una mica, si em permet l'expressió, més calvinistes, o sigui, més d'usos amb això. Diferenciar també i no quedar-nos només amb el titular, és a dir, quan... Miri, em poso jo d'exemple perquè m'ha tocat, simplement això que deia jo al primer civil, no? És a dir, quan hi ha un cas d'una imputació amb un càrrec electe, la inhabilitació és una cosa que pot durar 3 anys. Vostès recordaran que el president Atutxa, del Parlament Basc, el van inhabilitar al cap de 3 anys. A l'Atutxa tant se li fotien, perdó, si l'inhabilitaven o no. Esclar, a mi, per exemple, és que a mi demanen penes de presó. És que jo, a més a més, tinc una multa de 90.000 euros, que me l'activaran en el moment que finalitzi un procés penal. Llavors, el que vull dir amb tot això, vostè em diu, què podem fer? Jo el que li puc dir és que siguin més d'usos. Que siguin més d'usos. Que exigeixin més el compromís. On fem escoltar la veu? Això ja és una altra cosa. Aquí jo ja no soc el director general de TV3. Aquí ja no puc. Però dins la mateixa sala. Miri, jo vaig tenir un debat amb una televisió del Baix Llobregat, ara farà una setmana, amb motiu de la presentació del llibre, i hi havia la vicepresidenta de l'ANC, la Natàlia Esteve, del qual he de dir que la primera vegada que vaig anar a Madrid em va acompanyar, va venir la vicepresidenta de l'ANC a Madrid. I aleshores jo li vaig fer la reflexió
dic és que en el programa electoral de Junts pel Sí, que es va presentar 15 dies abans de l'inici de l'última campanya electoral, es va presentar a més al Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i el van presentar Carles Viver i Pissunyer, Josep Rull per Convergència, Marta Rovira per Esquerra Republicana, o tots els passos pel Sí, és igual, Carme Forcadell, la malaurada Muriel Casals i el seu paisà, Carles Puigdemont. Allà es va fer la presentació del programa electoral. En un PowerPoint es van explicar els punts. El punt 5è, torno a insistir, era que si hi havia una majoria parlamentària, repeteixo, majoria parlamentària, es faria la proclamació d'independència. La majoria parlamentària hi és, 72 diputats. Junts pel Sí ha pressionat la CUP. Per què? Perquè li perdem els pressupostos, per aprovar aquella llei, per això i per l'altre. L'han pressionat perquè la majoria parlamentària faci la proclamació d'independència? No. El punt 5 era aquest, el punt 6 era la llei de transitorietat. Bé, això, a qualsevol país anglosaxó, s'anomena frau electoral. Això s'anomena així. És que és tan clar com l'aigua. És frau electoral. Sé que sona dur dir això, perquè vostè diu, i l'entenc, els nostres diputats estan fent el que poden, en fi, bé, però és que si no són usos, és que ens tornaran a prendre el pèl. Vostè ho sap, 30 anys ens van estar prenent el pèl, perdoni, a tots, el senyor Jordi Pujol, el peix al cova i aquelles arts malabars doncs, que feia, i al final vam descobrir que tot era una filfa. Vam descobrir, al cap dels anys, i ara permetin que tiri l'aigua cap al meu molí, exmolí de Solidaritat Catalana, resulta que va sortir un dia el nostre cap parlamentari, que era l'Alfons López Tena, una de les primeres sessions parlamentàries, i va dir, escolti'm, Catalunya recapta el 2% dels impostos. I la gent va dir, el 2%? Però si no teníem l'IRPF, l'IVA... Vull dir, es va caure llom en un moment. Estan relant durant 30 anys. Jo el que intento és que no es torni a repetir la jugada. Sobre el que podem fer, jo, i això li dic a la Natàlia Esteve també, privat, sigueu més durs, sigueu més exigents, perquè és que si no pot passar una cosa, i és que si no es concreta res, aquest independentisme es desmobilitzi. I vostè que està a l'ANC, i jo, que ens coneixem tots una mica aquí, ja veiem que hi ha gent que comença a afluixar perquè veu que no es concreta res. Però ara, respecte al que es pot fer, això, ara, el que sí que puc dir és una cosa, i ho dic com a Santiago Espot, president de Catalunya Acció. Si aquí s'acaba aquest estiu amb res, aquí hi haurà gent que s'emprenyarà molt. I l'independentisme pot arribar a enfrontar-se. Escolti, no passa res, Aquí no arribarem tranquil·la al cas dels irlandesos que es van matar entre ells, o al cas dels jueus, que també abans de constituir l'Estat es van matar entre ells. Hi ha una facció més dura i una facció, diguem-ne, més contemporitzadora, diguem-ne, no? Però el que podem fer, jo recomano això, no li puc dir res més. Bé, perquè hi ha 3 intervencions demanades, us prego que siguin breus. Sí, procuraré ser breu, però des de la màxima cordialitat i identificació amb moltes de les coses que he sentit, el llibre no l'he llegit i el llegiré amb el màxim interès. Crec que estic en condicions de fer algunes matitzacions. A l'any 1965 em varen detenir a 100 militants del Front Nacional de Catalunya on hi havia molta gent de nosaltres sols, entre ells en Jordi Cardona, fill de Daniel Cardona. Ens van detenir, ens van torturar, vàrem anar a parar a la Model i continuem sent independentistes. I d'això fa més de 50 anys. És a dir, i no me n'he cansat i no em cansaré, aquí ve la matització, d'anar cada any a aquestes manifestacions una mica flowers, poder sí, però que són molt necessàries, són insuficients, també estic d'acord, hem de ser més crítics, estic d'acord, però tant l'Assemblea com l'Òmnium fan un paper que és útil. És insuficient, però és útil. Estic d'acord, i el meu historial, diguéssim, va per aquí, que hem de ser més crítics, més exigents
i que hem de parlar, he mirat només la contraportada, de parlar amb més cruesa de la realitat. Ara, l'enemic és aquest estat il·legítim, i ara diré per què, i sanguinari, i ara diré per què, i no els més o menys que es balancegen amb el processisme o la gent més o menys tua o més o menys flowers. En aquests els hem d'empènyer cap a ser més clars i més durs i a tenir les idees més clares. Es parla molt de que això és un divorci, que ens volem separar, que és un divorci i un bé negre. Això és un país ocupat i l'estat que tenim a davant és un estat il·legítim. I això ho hem de dir i que a fora es digui, corri, que se sàpiga. Aquest estat no neix exactament del decret de nova planta del 1714, neix d'un altre document molt més dur del 1707, que és quan València i Aragó ja estan ocupats per Castella. I llavors és quan hi ha un decret de nova planta que diu que aquells territoris pertanyen a Castella en virtut del justo derecho de conquista, que això després ho vam sentir a Salamanca, però no fa molt, justo derecho de conquista. I es diu que se sotmetrà a l'estilo i leyes de Castilla aquest territori sin diferència ninguna, que això ve de l'Olivares, del memorial en Felip IV. Això, diguéssim, 60 anys abans es va ja, diguéssim, programar i queda molt clar. De fet, la cosa encara ve de més abans, perquè si ens mirem les cròniques que s'han reeditat ara, a la crònica d'en Pere III el Cerimoniós s'hi recull una cosa que quan els exèrcits castellans van invadir Catalunya, el rei don Pedro el Cruel va batejar els territoris ocupats amb el nom de Castilla la Nueva. I quan als segadors hi ha un document que se'n diu la Proclamació Catòlica, que ho van fer el clergat, protestant sobretot per la crema d'esglésies, però també de les exaccions i de les barbaritats que es feien amb els pagesos, que una cosa que deien els tercios és «Esto pronto va a ser Castilla la Nueva». Després, l'Olivares, amb molta habilitat, hi va donar la volta i va dir que el rei ha de procurar ser el rei d'Espanya. Diu, es decir, que reduzca estos reinos, i detalla doncs, Portugal, Catalunya, etc., i Aragó, València, etc., diu, reduzca estos reinos al estilo y leyes de Castilla sin diferencia ninguna. Espanyol és un estat il·legítim perquè neix de l'aplicació d'una invasió i d'una repressió d'una ferocitat extraordinària. És un estat sanguinari i criminal. I això no és una cosa antiga, perquè jo vaig néixer l'any 1934, però és que l'any 1936 l'exèrcit espanyol va matar el president del Barça, que es deia Josep Sunyol i Garriga. I l'any 1938 l'exèrcit espanyol va matar un senyor que es deia Carrasco i Formiguera, que va jugar un paper importantíssim amb el procés d'alliberament de Catalunya, primer a Sant Sebastià i després quan en Macià... Perdoni, Patí, però és que aquí tanquen a 2:15. Ens tanquen a 2:15. Hi ha més preguntes. Doncs tallo, però estic d'acord amb moltes coses. I veig de totes maneres, i me n'alegro en el sentit, jo no he negat mai en cap moment, tal com us he apuntat, que això no sigui necessari, el que es fa els 11 de setembre. De fet, aquests 11 de setembre ha estat el que ha possibilitat, diguem-ne, aquesta efervescència de l'independentisme. Però bé, coincidim vostè i jo, i més vostè, doncs, amb la seva trajectòria, n'és més conscient, segurament que molts de nosaltres, que cal, diguem-ne, una fermesa més gran. Repeteixo, estic molt d'acord i haurien d'haver molts més senyors Espot, d'acord? No, bé. Som una nació ocupada. Sí, és això. Cada un ja està sortint un espot aquí, que ho estem veient, Darrere algú dormit, algú que segueix somiant, un procés, i algú que era diu, escolta, a veure si s'acaba així fent feina, no? Bé, hi havia una pregunta per allà i després continuarem amb la... Jo els demano, és que aquí tanquen a 2:15. Sí. Ho dic així, és que és la brevetat màxima, perdó, però són imponderables de l'administració pública de les biblioteques. Sí. Magnífic escoltar gent com el senyor, no? Que acaba de parlar ara. Jo amb el Santiago vaig conèixer el senyor de l'Amèrica pel 2006-2007. No estava en procés, en un moment. Jo crec que ens l'han enganyat ja més d'una vegada amb el tema del procés. La primera va ser el 9-N, ja amb la pregunta, després amb el que has dit tu de no enfrontar-se directament amb Espanya, el Mas allà ens va enganyar ja. El poble
no reacciona. Després, amb el tema del 27S, ens tornen a enganyar amb el tema de les llistes, perquè hi ha una editoria dels Junqueras de David Fernández per una junta de seguretat que canvia amb tot, però bueno, ens posaríem en història de vegades, no? Llibertat per a Catalunya, perquè som un estat ocupat, no independència, llibertat. Tornar a ser estat, perquè ja ho era. I Santi, fem alguna cosa. Necessitem una nova força, entenc jo que necessitem una nova força. Però arriba el moment perquè jo crec que l'ANC, Òmnium, mitjans de comunicació, etc., van tots a una mateixa banda i estan apuntant al poble d'una manera exagerada. Van del bracet tots partits, ara sí. De totes maneres, per matisar, i ho dic en el llibre, al final del llibre, no seré jo particularment, i crec que els independentistes, com és el cas del Gerard Fermí, que el bon amic que ara acaba de parlar, no serem nosaltres els que posem pals a les rodes, ni molt menys, però sí que tenim l'obligació de ser vigilants, i sí que tenim l'obligació d'advertir, i sí que tenim l'obligació, evidentment, si això, per desgràcia, no arriba a bon port, evidentment, doncs preparar-nos. Si nova força, no nova força, això serien ja unes discussions estratègiques que avui aquí crec que no. Hi havia algun altre més? Sí, en primer lloc, jo vaig néixer en el món anglosaxó i sí que trobo el que està passant ara mateix un frau democràtic increïble. En segon lloc, soc un d'aquests que penso que sí que val la pena ser català. Català adoptat en el meu cas. I la meva pregunta serà breu. Té dues parts. Quin és el motiu pel processisme? Tenint en compte que hi ha un mandat democràtic i estic segur que abans de les eleccions els polítics de Junts pel Sí em semblaven sincers, quin és el motiu del processisme? Jo, sincerament, com a estranger, no entenc. I la segona part, i no sé si estarà d'acord amb mi, jo penso que el referèndum és una tàctica dissenyada per fracassar. No sé si... Dissenyada per fracassar, com va ser a Escòcia, i a més, com és possible que tinguin la mateixa qualitat de vot un colon que un colonitzat, un ocupant que un ocupat. És que no pot ser això. Moltes gràcies per la seva intervenció i escolti, gràcies a més per la seva catalanitat. A més que és magnífic sentir aquest català amb accent anglès, és una cosa magnífica. Miri, clar, vostè fa unes preguntes com a bon anglosaxó clares i concises, no? Per això vostès, vull dir, hi ha una anècdota que diuen, home, dius que els anglosaxons per alguna cosa van inventar tots els reglaments dels esports, no? Una cosa clara, no? O sigui, fantàstic. Per tant, jo intentaré en aquest sentit ser el mateix de sempre. Per quin motiu han caigut amb aquest anomenat processisme? Jo no diré perquè no són independentistes, fals. Tot català que no estigui absorbit per l'espanyolitat vol la independència, de la mateixa manera que un danès no vol ser alemany o un britànic no vol ser portuguès. Simplement per això, qualsevol català, us repeteixo, que no estigui absorbit voldria la independència. Ara bé, una altra cosa és el que s'està disposat a fer. I jo el que crec és que hi ha pànic institucional al conflicte amb l'Estat. Pànic. Jo li puc assegurar. Que he vist cares d'imputats, i que vostès se les poden imaginar, que porten escrit a la cara el drama d'anar a declarar davant
perquè anar declarar davant del Consell del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, això rebes a peu, O sigui, i acompanyat de 400 alcaldes, Vull dir, una altra cosa és anar on vam anar amb algú que està en aquesta sala, a l'Audiència Nacional. Bé, però en tot cas, pànic al conflicte institucional amb l'Estat. La raó, només cal mirar la història de Catalunya. La solució, imposar un altre estil polític i treure-li al català la por que continua sent el principal hàndicap per arribar a la independència. Miri, només una anècdota perquè vostè, diguem-ne, ho vegi bé i clar. Hi ha una persona independentista que jo no li discuteixo la seva categoria independentista, una persona compromesa, i jo durant aquests dies he enviat whatsapps anunciant la presentació d'aquest acte, coneguts, la presentació d'aquest acte o algun link d'alguna entrevista que m'han fet. Jo vaig coincidir amb aquesta persona fa pocs dies i aleshores em va dir que rebia els meus whatsapps. Però diu, no te'ls responc. Home, dic, però per què? És que en la situació que tu estàs. O sigui, fem la regla de 3. Si un català del carrer, la història de Catalunya li ha arribat a marcar d'aquesta manera la por, el complex d'esclau, en definitiva, jo entenc que els nostres dirigents estiguin en segons quins moments espantats. I respecte al referèndum, jo coincideixo en que el referèndum és la porta d'escapatòria, i a mi la mosca sota el nas me la va posar l'expresident Mas ahir, quan ell ja va dir que el referèndum ho era acordat o no hi havia res. Si hi ha una pregunta, perquè si no l'Ajuntament de Barcelona es fa fora. Aplau. Si no hi ha res més, moltes gràcies per la seva...